Extrems TV. Benvinguts, com esteu? Estem a la Daurada Beach Club de Vilanova i la Geltrú i avui conversarem amb un de les revelacions, un dels noms propis segurament d'aquest 2015, que acaba de publicar el seu primer disc en solitari. El disc es diu Peix sense espina i no us dono més detalls. Tot seguit el coneixerem. Abans anem a conèixer-los amb les nostres 4 preguntes de presentació. Amics, amigues, comencem Extrems! M'agrada dir el que dic, m'agrada fer el que faig, m'agrada ser com soc i m'agrada anar on vaig. M'agrada l'aigua clara i el xocolata espès. Tu saps com a mi m'agrada. M'agrada el futbol i fer el gandul a casa, la dona del veí quan surt a la terrassa. M'agrada fer l'amor i fer el poca vergonya. Quin és el teu referent? Un referent o algú que admiro és una persona com, per exemple, bueno, en tinc molts, no? de gent que tinc com a model o com a ídol. Un d'ells seria, per exemple, Bruce Springsteen, que m'apassiona com després de tants anys puja dalt d'un escenari i és capaç de transmetre aquesta energia i durant tantes hores poder fer un concert a un nivell 10. Una altra persona que admiro moltíssim i que veig com és capaç de portar tot el pes de ser tan bo és el Messi, el nostre Messi, capaç de ser el millor del món i poder ser una persona tan senzilla, no? I bueno, sí, m'agrada el futbol i la música, per tant aquests serien els dos referents o ídols. Una virtut. Jo crec que una virtut que puc tindre és, bueno, no ho sé, potser ser de poble, ser les Terres de l'Ebre i haver nascut allà amb la meva gent i gràcies a ells jo crec que soc com soc, una persona normal i que valora les coses i que, no sé, ser de poble, la virtut és ser de poble. Un defecte? Doncs és un defecte que intento dissimular una miqueta, a vegades se me nota quan estic nerviós, que és que tartamudejo una miqueta. Un defecte, pots dir defecte o pots dir peculiaritat, que quan era més jovenet me passava molt i que amb els anys ja jo ho controlo, a vegades tartamudejo però ja ho controlo, sí, tartamudejo una miqueta. I quin és el teu extrem? Bueno, una cosa rara meva, doncs, no sé, soc molt solitari. Si dalt de l'escenari sembla un tio superdivertit, que surti de festa amb els amics i que m'ho passi genial, però el meu dia a dia és bastant solitari. M'agrada molt els moments sol, quan estic sol a casa, me passo moltes hores a casa sol, i potser això, bueno, a la gent que em veu en directe pot sorprendre, però ja, soc molt solitari, soc un bitxonal. M'agrada despertar i trobar-te al meu costat, m'agrada corregir els errors d'un temps passat, m'agrada estar segur que mai és massa tard i com m'agrada. M'agrada alçar la veu quan em vulgui fer callar, m'agrada estar tranquil. Doncs avui compartim el programa amb Joan Rovira, que ens presenta aquest Peix sense espina. Estem a la Daurada Beach Club de Vilanova i la Geltrú i un disc que és el primer en debut en solitari, tot i que ja portes molts anys i molta trajectòria musical. Com arriba Joan Rovira a aquest primer treball solitari? Pues bueno, el primer disc suposo que passa a molts de grups, que són cançons que es van gestant i es van escrivint a molt de temps, amb molt de relax, i quan ja totes les cançons estan compostes és quan decideixes gravar el disc, no? Suposo que al segon disc ja anirem una mica més de cul perquè en un any i mig ja l'hem de treure. El primer sempre surt relaxat i surt molt bé, el segon és tot un repte. Perquè em dius ja teniu pensat el segon treball. Sí, bueno, pensat, clar. Vull dir, després de l'1 al 2, no? I ja he començat a treballar en algunes cançons del segon disc. Quin va ser el detonant? Perquè clar, tu sí que tenies un altre projecte que seguia sent el cantant i compositor, que era Zoco, i no sé com és el detonant de dir vaig a fer-ho sota la meva responsabilitat, la meva tutela, com és dient al projecte el teu nom. Sí, suposo que és un procés també d'agafar confiança en un mateix i dir, bueno, ara és el moment en què he escrit un tipus de cançons, de que
les escolto i em reconec a mi mateix, no? Potser abans no em reconeixia tant i per tant no em sentia còmode posant el meu nom, no? Ara crec que és el moment i bueno. La gent que t'ha anat seguint musicalment, diferència respecte a Peix sense espina amb anteriors projectes musicals o no? Bueno, això una mica se plasma amb la gent que de repent t'ha començat a seguir per les xarxes socials, no? Sí. O sigui, fa un any i mig, que era quan no havia escrit gaire cosa en català i tal, doncs tenia més o menys uns 1.000-1.500 seguidors al Facebook i a partir de que vaig començar a penjar aquesta nova música, no? O aquestes noves cançons, doncs han pujat a més de 12.000, vull dir, ha hagut una resposta, però tant suposo que la gent que em seguia abans i la gent nova que em descobreix, doncs descobreix algo diferent, no? A vegades costa, al portar molts anys, diguem, a l'ombra una miqueta, arribar fins a un punt que ja has dit, ja tens uns seguidors, un gruix important, i no sé si t'ha costat molt arribar fins aquí, com ho valores tots aquests anys d'anar picant pedra, fins a començar una mica a treure l'ullet en el panorama català. Clar, vull dir, és que ha sigut un procés molt lent d'agafar moltes tables, sobretot tocant des de petits locals, fins festes privades, fins aquells estius al carrer París, no? Tot em va portar a conèixer-me a mi mateix i arribar al punt de sentir-me segur i crec que tot vol un procés, vull dir, crec que era normal no tindre molts seguidors tocant simplement covers o versions, no? És a dir, entenc que la gent s'ha començat a interessar per un artista, no? Quan l'artista s'obri i comença a explicar històries i vivències personals. Hi ha més pressió al ficar nom i tindre la responsabilitat total en el teu projecte? Clar, en aquest sentit, si falla, diguem, el projecte, falla Joan Rovira. No és en altres casos que podies anar variant una mica. Clar, és això, no? Que si tu tens un grup que es diu qualsevol nom, pots canviar de projecte, pots canviar de nom, borrón i compte nueva, no? Que es diu. Sí, però també aquest punt de confiança és, jo què sé, és com tindre nòvia, no? Quin és el punt que et cases, no? O el punt que et compres algo que simplement sents que és el moment, no? I dius, ara és el moment. I crec que és el moment d'anunciar-me com a Joan Rovira, que és el meu nom i... Qui ets tu, de fet? Sí. Rovireta. Rovireta. No em quedi cap moneda quan em trobi en perill i cridar quan jo tingui algun problema quan estigui deprimit i cridar quan no em quedi cap moneda. En aquest cas t'has ajudat per mantindre l'essència amb Santos i Florent, un dels productors potser més importants del panorama. I què han aportat en aquest treball? I com acabes allà en l'estudi aquest? Bueno, quan era el moment de triar estudi i productors, vam estar indagant una mica els tipus d'estudi que es feien per Barcelona. Llavors, el tipus de música que ells normalment produeixen és música més tirant a l'indie, una mica més fosqueta, no? És a dir, que no s'enfadin, però no. Saps? I clar, el meu estil sempre ha sigut una mica més popular, una mica més desenfadat, i llavors volia que em donessin una altra visió que no la meua. És a dir, no volia un productor que fos similar a mi. Volia una mica més diferent, a part de que els grups que ells han produït són grups que admiro molt i que tot i no ser del meu estil, els tinc també molt com a referent. Donar-te una altra visió al que tu tenies al cap. Sí, claro. Tot i que molta gent et coneix per com toques la guitarra, per com cantes, tu l'instrument que has estudiat i que molt t'acompanyat és el saxo, també el toques molt en els concerts, i no sé si a l'hora de pensar el treball també penses una mica com el nivell del saxo té aquest punt molt d'improvisar, molt de deixar-te anar una miqueta. Sí, bueno, el saxo el que m'ha permès és a la meva època d'estudiar allà a l'ESMUC, conèixer els músics que estic tocant avui en dia, és a dir, conèixer tota una generació de músics joves amb moltes ganes de tocar, que estic encantat de tocar amb ells. I el saxo el que també em permet és crear moltes melodies, és a dir, al ser un instrument melòdic, com tu has dit, és un instrument que, a part, jo vaig estudiar també música moderna i improvisació, m'ha donat com bueno, a mi no, o sigui, no només a mi, vull dir, tots els músics que toquen instruments melòdics
pues, desperten com una altra capacitat de fer un tipus de melodies diferent que si només toques un instrument harmònic. Parlem de segurament el que més il·lusió et fa, que és presentar aquestes cançons en directe. Et trobem en 3 formats, o un format, potser és el més atípic, que es veu en concerts puntuals, que seria a Quintet, que vas estar al Music Hall, que va anar perfectament a Barcelona, presentació, i ja ho has dit que, tot i ser una presentació, estava ple. El format trio i el format en solitari. Una pregunta una mica punyetera és amb quin creus que es perceba millor l'essència o estàs més a gust amb els Home, jo formats? crec que intentem guardar l'essència a cada un dels formats, saps? Jo sol em trobo molt a gust, és un format que he tocat moltíssim, però amb banda és un gustazo, com ja he dit abans, o sigui, tocar amb aquests músics és genial, no? I tot i que els músics molts van canviant perquè ara estan aquí, estan allà i és difícil mantenir-los, sempre m'intento rodejar de gent amable i de bons professionals. I al repertori també hi ha molta presència, o alguna presència de les versions que també et van donar molta empenta. Sí, bueno, com més va, menys, però sí que alguna versió s'escapa perquè són cançons que m'agraden i amb un primer disc tampoc podem omplir 1 hora i mitja de concerts, per tant, doncs bueno, això. Doncs Joan, el que et farem firmar aquest peix sense espina, el sortejarem entre els nostres seguidors i que vagi molt bé, que vagin molts concerts i a petar-ho amb aquest peix sense espina, de veritat. Gràcies, Xato. Doncs nosaltres ja ho sabeu, sortejarem aquest CD, estigueu atents a les xarxes socials i tornem a la propera amb un altre Extrems Televisió. Gràcies. Que marxa, que torna i on aniràs? Hi ha gent que marxa per no tornar, hi ha gent que torna i mai marxarà, hi ha gent com jo que torna, que marxa, que torna a bord d'aquest gran avió. Destinació Barcelona.